hem treballat algunes propostes concretes que considerem particularment interessants per poder exercir la nostra ciutadania. Esperem que el districte ens ajudi a fer-les realitat. Una seixantena d'alumnes d'escoles de Sarrià-Sant Gervasi han participat a l'Audiència Pública Escolar del districte. Amb la presència del regidor del districte i d'alguns consellers, han llegit un manifest de propostes on, sobretot, han demanat ser més escoltats i nous canals de comunicació amb l'administració pública. Jo crec que el més important que hem demanat és que la gent adulta ens escolti més. No ens formulen preguntes sobre el nostre futur, perquè no es plantegen que nosaltres després serem el futur. Els alumnes també han demanat una relació més directa amb els polítics. Nosaltres hem encantat de la vida de fer un calendari de visites que permeti aquesta interrelació més directa entre els polítics i les polítiques, les persones que fan política, i tots vosaltres. Sembla molt bé que es facin aquestes coses perquè està bé, pues, en general, que prenguem una mica de consciència sobre, pues, el nostre futur. El regidor del districte els ha animat a prendre l'iniciativa per, fins i tot, crear un òrgan que encara no existeix a Sarrià-Sant Gervasi. Heu de decidir com us associeu, si creeu o no creeu un Consell de la Joventut per relacionar-se amb l'administració pública. Per això és una decisió vostra i només vostra. L'audiència pública és un espai de diàleg i acord, però també de crítica, i en aquest cas els polítics també n'han rebut alguna. Jo havia suggerit que les pròximes audiències públiques que fessin es tindrien que preparar millor els discursos perquè crec que no han estat ben preparats.